Molt bona nit, soc Xavier Borrell i com molts de vosaltres sabeu, soc el comissari del Festival Cubelles Noir. Em dirigeixo a vostès per, malauradament, dir-vos que degut a l'alarma del coronavirus decretada aquests últims mesos, ens veiem obligats a postergar el nostre festival, que aquest any era la 5a edició, per les dates del 4, 5 i 6 de desembre d'aquest any, coincidint amb la Puríssima. Vam decidir des de sempre fer el festival al mes d'agost perquè així podíem trobar una reflexió sobre les millors novel·les que s'havien tret l'any anterior i poder portar-les al festival amb la calma de poder convidar a la gent que havia de venir a parlar a les taules, de poder fer els premis que ja s'haguessin pogut deliberar i ja poguessin saber quines eren les novel·les que més ens havien agradat. I fins i tot, com ja començava la temporada dels llibres de Nadal, poder portar les novetats dels llibres més interessants. Aquest any, malauradament, com no podrà haver festivals ni actes multitudinaris, hem decidit postergar-lo, com ja deia, a les dates del 4, 5 i 6 de desembre. Us hem d'anunciar que el nostre premi el personatge històric del món de la novel·la negra aquest any ha recaigut en el personatge Bellón del gran escriptor madrileny Julián Ibáñez, que ja ens confirma que podrà venir al nostre festival. I a més de tot això, us comuniquem que ara mateix, avui, direm el jurat dels llibres en català a l'Agustí Argimon ens llegirà la llista de les candidates al Premi a la millor novel·la negra escrita en català i la Sara González ens llegirà les candidates al Premi a la millor novel·la negra escrita en castellà per dones. Sí que us volem comunicar que aquest any farem la lectura dels guanyadors i de les guanyadores a les mateixes dates que fèiem al nostre festival, o sigui, la tercera setmana d'agost, i que no podem donar els premis fins al nostre festival del 4, 5 i 6 de desembre. Sentim moltíssim les molèsties, nosaltres també estem tristos per no poder fer un festival com cal, com ho ha fet cada any, però a poc ens anirem recomposant i segur que farem un festival molt més interessant degut a les circumstàncies, que és allò que la crisi ens faci créixer. I sí que m'agradaria recordar-vos que tot i que no es puguin anar a les llibreries perquè no estiguin obertes, sí que hi ha obertes papereries, sí que podeu demanar-les i rebre llibres a casa o fins i tot llegir llibres online, que ben segur que us faran molt de goig i les novel·les negres no han parat, els escriptors no han parat d'escriure i segur que trobareu el llibre que més us agradi. Fins i tot us recomanem o ens agradaria que llegixiu els nostres recomanats, els nostres nominats, les nostres nominades i llibres del nostre premiat. Us comuniquem que aquest any el nostre premiat com a personatge històric serà Bellón del escriptor madrileny Julián Ibáñez, un home que ha escrit novel·la negra, fins i tot experts diuen que és l'únic escriptor autèntic de novel·la negra que queda ara dins l'estat espanyol, i volíem portar-lo al nostre festival perquè tenim moltes ganes de veure què ens explica, de conèixer el pare del Bellón en persona i de poder donar-li l'homenatge que es mereix un home que porta tantíssims anys escrivint. Moltíssimes gràcies a tots i ens veiem a l'agost amb la lectura dels guanyadors i el 4 i 6 de desembre al nostre festival. A reveure. Bon dia, soc l'Agustí Argimon, president del jurat de català de Cubelles Noir. Primer de tot, espero que esteu tots bé i que ben aviat tots plegats podem deixar aquest malson enrere. Com aquesta setmana s'havia de celebrar la Setmana Cultural, degut a aquesta situació d'excepcionalitat no es pot celebrar. Per tant, us llegiré ara les nominades a la millor novel·la negra escrita per una dona en català del 2019. El despertar del navegant, de la Maribel Torres, de Llibres del delicte. Costa Bradva,
de la Cristina Malagelada, de l'editorial Stomberg. Metzina, de la Eva Gutiérrez, editorial La Vocal del Lis. I finalment, Els impostors, de la Pilar Romera, editorial Columna. Gràcies per tot, que tingueu una bona setmana cultural i un bon Sant Jordi, virtual i confinat, però ens en sortirem. Jo també em quedo a casa. Gràcies. Hola, buenos días. Soy Charo González, presidenta del jurado del Premio Cubillas Noir a la mejor novela negra escrita por una mujer y publicada durante el año 2019. Un premio el cual se hará público el fallo y se hará la entrega del premio durante la celebración del Festival Cubillas Noir en este año 2020. Un premio que, recordemos, llega ya a su 4ª edición y del cual es un inmenso placer formar parte. Desde aquí, todos los miembros del jurado os queremos hacer llegar todos nuestros ánimos para esta etapa de confinamiento que estamos padeciendo. Sin más dilación, paso a deciros cuáles son las nominadas. Invisibles, de Graciela Moreno, editada por Al Revés. Come Tierra, de Dolores Reyes, editada por Sigilo. Cuando es invierno en el Mar del Norte, de Leticia Sánchez Ruiz, editada por Pez de Plata. Despiértame cuando llegue septiembre, de Mónica Rouanet, de Roca Editorial. Y Sudor Frío, de Mari Carmen Sinti, de Grupo Tierra Trivium. A todas les deseamos mucha suerte, a vosotros lo mejor. Recordad, yo me quedo en casa, pero nos veremos en Cubellas. Viva la novela negra y viva Cubillas Noir. Hasta pronto.